En un ecosistema, els petits mamífers hi desenvolupen un paper molt important, ja que conformen un graó de les piràmides tròfiques sobre el qual se sustenten molts altres animals. Aquí tenim un xoriguer que acaba de capturar un ratolí. Ara se'l menja aturat en un punt alt per tal que ningú el molesti. I aquí tenim una guineu. Està ben distreta remenant la palla. Sota la palla s'hi amaguen petits rosegadors que estan buscant grans de blat, d'ordi o de civada. De ben segur que ja n'ha trobat més d'un i per això ha après a cercar-los d'aquesta manera. Sovint, però, la guineu s'ha de conformar amb una dieta vegetariana. Per exemple, li agrada força aquesta planta, la Paris quadrifolia, que popularment s'anomena raïm de guineu. Viatgem ara fins al Pirineu, que és on viu aquesta planta. Anem a participar en un estudi que s'hi fa per tal de conèixer millor la natura. Som a la Vall d'Aran, justament en un raconet que està pràcticament tocant a França, la darrera vall ja abans d'arribar a França, que és la vall de Turan, i hi hem vingut a veure l'Alfons Raspall, que hi ve a fer un estudi i una mica de curset sobre micromamífers. Alfons, què hi trobarem aquí? Quin interès té aquesta zona? La zona aquesta és molt interessant, com tota la Vall d'Aran, des del punt de vista biològic i des del punt de vista dels micromamífers. Aquí tenim un clima ja molt atlàntic, que es reflecteix en aquesta vegetació tan exuberant, amb aquesta humitat, diguéssim, que transpua per tot arreu. I aquí fem una parcel·la, una zona de mostreig que ens permetrà conèixer la població de micromamífers d'any en any. La idea ara amb el curset és començar a preparar-la i començar a formar la gent que ens pot ajudar a donar continuïtat a aquest treball. La importància d'aquests menuts mamífers sobretot rau en el fet que en gran mesura condicionen l'equilibri tròfic de la major part d'ambients forestals. Així doncs, per exemple, animals com la serp verda poden depredar sobre ratolins i musaranyes. Alhora, la serp esdevé una presa de l'àliga marcenca. A través d'estudis com aquest, es poden avaluar les fluctuacions d'un any a l'altre, o també es poden fer comparatives amb altres punts del territori. D'entrada, fem servir aquests paranys. Aquest és un model Longworth, és un model anglès, així molt estudiat, que té aquestes dues parts. Una que és el passadís d'entrada, on hi ha el mecanisme de trampa, i l'altra que és el niu, l'habitació, el refugi. Exactament. Llavors, per garantir que estigui sec i calent, el que fem és posar-hi una bola de cotó pur, diguéssim. I a més, ara últimament, hem vist que posar-hi una mica de molsa seca va bé, perquè absorbeix molt l'aigua i llavors si es fa algun pipí o alguna cosa d'aquestes que pogués mullar el cotó, doncs la molsa ho absorbeix. Finalment es col·loca l'esquer, que és una boleta feta amb farina i oli de tonyina. També es posa un trosset de poma. En total, a la parcel·la s'hi han instal·lat 36 paranys repartits per diferents punts estratègics, com ara una pila de troncs, el riu o uns rocs. Aquí tenim un dels paranys que ha estat col·locat just al costat del riu. I això és perquè un dels micromamífers que hi pot caure, potser n'hi caurà qualsevol altre, però un dels que s'intenta de capturar és la musaranya d'aigua, que és un micromamífer
que tant viu a dins l'aigua com a l'entorn del riu i, per tant, aquí és un dels llocs on hi ha probabilitats de capturar-ne alguna. I aquí, per exemple, has triat aquesta paret de pedres perquè els forats poden ser el refugi d'algun mamífer d'aquests. El refugi, en tot cas, el lloc per moure's més segurs. Aquests animals, tots els petits mamífers, ratolins, talpons, musaranyes, són animals que tindrien el que se'n diu l'agarofòbia, és a dir, el contrari de claustrofòbia, no? Tenen por als espais oberts. Amb raó, diguéssim, perquè són animals molt predats. Clar, a la que surten, de seguida poden trobar un camarús, qualsevol animal que els depredi. Un cop hem finalitzat la distribució dels paranys, cal esperar. Poc després de la posta de sol i de l'albada es fan les revisions, ja que així s'aprofita just quan s'acaben de produir els moments més àlgids d'activitat. Hi ha paranys que estan oberts, per tant, es deixen al mateix lloc fins a la propera revisió. Mira, aquesta està tancada. Està tancada aquesta, doncs? Ara farà falta veure si hi ha alguna cosa dins, que de vegades també es tanquen soles. Però pel pes... I te'l veus? S'ha ficat a dins del niu. S'ha fet un niu aquí dins. Amb el cotó que hi vam posar i la mica de molsa seca. Has vist el que era? Ben confortable. Acabo de veure, sembla un ratolí. Un ratolí. Ara ho mirarem. Què tal? És un ratolí. Un ratolí? Sí, ara veurem... Oi, és molt jovenet. No està pas marinat. És molt jovenet. De cada animal que es captura, se'n prenen unes quantes dades i mesures. En primer lloc, anotem l'espècie, ratolí lleonat. Tot seguit el pesem. Cal anar amb molta cura a l'hora d'extreure l'animal de la bossa. La seva defensa és mossegar. Per evitar-ho, cal agafar-los pel clatell. Tot seguit, és el moment d'observar les característiques de la seva coloració i del pelatge. S'aprofita per mirar el sexe o per mesurar la llargada de la cua. Cada animal es marca amb una petita arracada a l'orella. D'aquesta manera, en successives captures es podrà reconèixer. Finalment, el ratolí és alliberat a prop del lloc on ha estat capturat. En uns instants, desapareix entre la fullaraca, la vegetació i les pedres. Un cop s'ha realitzat la captura i l'alliberament de l'animal, es torna a col·locar el parany al mateix lloc per tornar a provar sort a la primera jornada. I ara tenim una bona sorpresa. Justament és un talpó roig que, tret per la flaire de l'esquer, ha entrat al parany. Sí. És un mascle, aquest, No, potser? no és una femella. Fixa't que té, en aquest cas, es veuen els pits, les mamelles. A diferència del ratolí, té la cua molt més curta. La cua molt curta. Té les orelles també com més enganxades en el cos. Tot ell té una forma com més arrodonida i, de fet, el que ens reflecteix és que són animals habitualment acostumats a anar per sota terra o per entre forats i tenen com la forma més ergonòmica, diguéssim, per anar per dins, no? I el talpó roig, dintre de la família, doncs és dels que és fàcil de diferenciar per aquest to, si una mica més vermellós. De nou, es tornen a prendre les mesures i a marcar l'animal. Vale. Un cop el talpó roig ha estat capturat, marcat, mesurat i se li ha fet tot el que se li havia de fer, es deixa anar una altra vegada en el seu medi natural. La fugida és un vist i no vist.
Amb un bot, l'animal s'esfuma enmig de l'herbei. Nosaltres, per la nostra part, proseguim en el seguiment dels paranys. N'hi ha que estan oberts, per tant, els deixem fins a la propera revisió. De mica en mica es va fent el control dels 36 paranys. Després de la posta de sol, un cop ja s'ha fet fosc, es fa una altra revisió. I, evidentment, se segueix el mateix protocol. Pesar els animals, prendre nota del sexe i fer alguns amidaments. Finalment, com que aquest ratolí lleonat no anava marcat, se li posa una arracada. Abans d'alliberar l'animal, val la pena d'observar amb detall els seus caràcters morfològics. En concret, ens fixem en la taca taronjada de sota el pit, ja que aquest és un tret diferencial entre el ratolí lleonat i el ratolí de bosc. De mica en mica, la prospecció nocturna també va donant els seus fruits. Quan ja es porta més d'un dia, és probable que hi hagi algunes recaptures. Ha de ser una Podemos, una femella. Fixa't també aquest és el primer que va caure. Veus això que té el collaret aquest? I que té la línia aquesta de color així més grogós li baixa bastant. Sí. Bé, aquest el deixem anar, només el pesarem i prou, per veure... Al prat que hi ha a prop d'una borda, el parany també ha fet la seva feina. També és bastant jovenet. De fet, quan són joves, si us hi fixeu, el color és com més grisós, és més fosc. Aquest color el tenen doncs, gairebé fins que arriba l'any. Quan hi ha dificultats en la determinació de l'espècie, a l'exemplar se li fa una petita biòpsia. Es talla una punteta d'orella per fer-ne una anàlisi genètica. En aquest cas, es tracta de diferenciar el ratolí lleonat del ratolí de bosc. L'estudi dels rastres que es troben per la zona també aporta informació sobre les espècies que hi viuen. El que fan és quan troben alguna avellana, quan troben... No s'ho mengen directament allà on ho troben, sinó que s'ho emporten a un lloc on ells estiguin tranquils per poder menjar sense que ningú els empipi. I llavors, per exemple, aquesta d'aquí, que si us hi fixeu té el cantell molt viu, Sí. Això és indicatiu de que qui ho ha arrossegat és un talpó roig. Un talpó roig, ostres. En canvi, és una per aquí bastant més vella, que el cantell està com més ratat, i llavors això és la marca que deixen els ratolins, que quan roseguen amb unes dentetes doncs van deixant també una senyal tot al voltant. Els caus de talp i de talpó també són indicatius de l'abundància d'aquestes espècies. En definitiva, del que es tracta és de poder analitzar la diversitat i la densitat dels micromamífers d'una zona. Alhora, en aquest cas, s'ha aprofitat per promoure un estudi en xarxa amb la participació de científics i de persones que vulguin aprendre i vulguin fer el seguiment d'una parcel·la. Els lligams que s'estableixen entre aquestes espècies i el seu entorn permeten de mantenir un bon equilibri natural. Mercès a aquest tipus de seguiments, el que es pretén de veure són les fluctuacions de les poblacions de rosegadors i, sobretot, de quina manera això incideix, en primer terme, sobre els seus depredadors directes i en un nivell més global en el conjunt dels hàbitats.